L'Ajuntament de Santa Eulària ha iniciat aquest dimecres unes obres de millora al carrer Sant Jaume. S'estan fent en el tram comprès entre la plaça de l'Ajuntament i el passeig de Salamera, amb l'objectiu de millorar la seguretat i les condicions de circulació en un punt que té un elevat trànsit diari. La intervenció respon al mal estat del paviment que hi havia fins ara, cosa que unida a l'intens pas de cotxes, motos i camions de gran càrrega suposava un cert risc per a la circulació i un potencial perill per a la seguretat. Per aquest motiu, l'Ajuntament l'està renovant amb formigó imprès d'alta resistència, una solució més duradora que permetrà evitar les contínues intervencions que necessitava el paviment actual i reduir la perillositat que provocava el seu deteriorament. Consisteix en el canvi de paviment actual desgastat per acatús per un paviment d'hormigó imprès, degut al desgast d'aquest ús d'aquest pas de peatons, es millorarà la mobilitat, l'accessibilitat i la seguretat dels vianants. L'actuació tindrà un cost total de 48.000 euros, IVA inclòs, i s'espera que estigui acabada el pròxim 29 de gener. Les obres inclouran, a més, la instal·lació de noves canonades d'aigua, reduint la possibilitat de futures afectacions a la via. S'ha de dir que aquests treballs obligaran a fer talls de trànsit i a desviar els vehicles per altres carrers del poble. Per això, l'Ajuntament de Santa Eulària lamenta les molèsties que aquestes obres puguin ocasionar i agraeix la comprensió i col·laboració de veïns i conductors.